En aquest vídeo aprendrem què és el logaritme per definició i també resoldre o trobar el valor de certs logaritmes senzills. Doncs bé, nosaltres el que tenim és que el logaritme en base A és igual a B, perdó, el logaritme en base A de B és igual a C si A elevat a C és igual a B. Per exemple, el logaritme en base 2 de 8 és igual a 3 perquè 2 elevat a 3 és igual a 8. Val? És a dir, per tal de resoldre un logaritme o trobar el seu valor, ens hem de preguntar per quin número haig d'elevar jo la base, que en aquest cas és 2, val? Perquè em doni 8. Doncs si elevo 2 a la 3 em donarà 8, que és precisament això d'aquí. Per exemple, anem a resoldre aquest d'aquí. Logaritme en base 10 de 100. Per quin número haig d'elevar jo el 10, és a dir, 10 elevat a alguna cosa que no coneixem, que em doni 100. Per quin número haig d'elevar el 10 perquè em doni 100? Doncs l'haig d'elevar al quadrat, val? Perquè em doni 100. Per tant, el logaritme en base 10 de 100 és igual a 2, perquè 10 elevat a la 2 em dona 100. Anem a veure un altre exemple. El logaritme en base 10 de 1000 o de 10.000, millor. Per quin número haig d'elevar jo el 10 perquè em doni 10.000? Doncs a veure, si jo elevo el 10 a la 4 em donarà precisament 10.000. Per tant, el logaritme en base 10 de 10.000 és 4. Per quin número haig d'elevar jo el 10 perquè em doni 10.000? L'haig d'elevar a 4. Per exemple, anem a calcular un altre exemple. El logaritme en base 10 de 0,1. Doncs el logaritme en base 10 de 0,1 anem a mirar. Tenim que per quin número haig d'elevar jo el 10 perquè em doni 0,1. Vale? Ara pensem que 0,1 en realitat és 1 partit per 10, o el que és el mateix és 10 elevat a la menys 1. Per tant, jo haig d'elevar el 10 a la menys 1 perquè em doni 0,1. Per tant, el logaritme en base 10 de 0,1 és igual a menys 1. És a dir, jo elevo 10 a la menys 1 i em dona 0,1. Anem a pensar quin és el logaritme en base 10 de 0,001. Doncs anem a fer el mateix. Per quin número haig d'elevar jo el 10 perquè em doni 0,001? Doncs 0,001 és igual a 1 partit per 1.000. I com que aquí tenim 3 zeros, és el mateix que 1 partit per 10 a la 3. O és el mateix que 10 elevat a la menys 3. Per tant, aquest numeret jo haig d'elevar el 10 a la menys 3 perquè em doni 0,001. Per tant, el resultat és menys 3. Anem a veure més exemples. Per exemple, quin és el logaritme en base 2 de 16? Doncs per quin número haig d'elevar jo el 2 perquè em doni 16? A veure, 16 és igual a 2 elevat a la 4, no? Perquè és 4 per 4 i cadascun d'ells és 2 per 2. Per tant, em dona 2 a la 4. Per quin número haig d'elevar jo el 2 perquè em doni 16? Doncs l'haig d'elevar a 4. Per tant, el logaritme en base 2 de 16 és 4. Si jo elevo 2 a la 4, em dona 16. Vinga, anem a veure un altre exemple. Quin és el logaritme en base 2 de 32? Doncs jo tinc que 32 és igual a 2 elevat a la 5. Per quin número haig d'elevar jo el 2 perquè em doni 32? Doncs l'haig d'elevar a la 5. 2 elevat a la 5 em dona 32. Anem a veure més exemples. Per exemple, el logaritme en base 6 de 36. Doncs per quin número haig d'elevar jo el 6 perquè em doni 36? Doncs l'haig d'elevar a 2. Per tant, el resultat serà 2. 6 elevat a la 2 em dona 36. Un altre exemple.
Doncs el logaritme en base 8 de 64. Doncs per quin número haig d'elevar jo el 8 perquè em doni 64? Doncs també l'haig d'elevar al quadrat. Per tant, el logaritme en base 8 de 64 és 2. 8 al quadrat em dona 64. Anem a veure un altre. Logaritme en base 3 de 27. Doncs, per quin número haig d'elevar jo el 3 perquè em doni 27? Doncs 3 elevat a la 3 em dona 27. Per tant, el logaritme en base 3 de 27 em dona 9. Un altre exemple, per exemple, el logaritme en base 5 de... en base 2 de 0,25. A veure, si passem 0,25 a fracció és el mateix que un quart. I un quart, o el 4, és el mateix que 2 elevat a la 2. Per tant, em dona 2 elevat a la 2. Ara això, si ho poso en forma de potència, em quedarà 2 elevat a la menys 2. Per quin número haig d'elevar jo el 2 perquè em doni 0,25? Doncs l'haig d'elevar a la menys 2. Per tant, 2 elevat a la menys 2 em dona 0,25. Un altre, logaritme en base 3 d'un novè. A veure, un novè és el mateix que 1 partit per 3 al quadrat, que és el mateix que 3 elevat a la menys 2. Per tant, si jo elevo el 3 a la menys 2, em dona un novè. Per tant, el resultat és menys 2. 3 elevat a la menys 2 em dona un novè. Anem a veure un altre. Logaritme en base 5 de 0,2. Doncs a veure, 0,2 és el mateix que un cinquè, que és el mateix que 5 elevat a la menys 1. Per tant, si jo elevo el 5 a la menys 1, em dona 0,2. Per tant, el logaritme en base 5 de 0,2 és menys 1. 5 a la menys 1 em dona 0,2. I per acabar, el logaritme en base 5 de 0,04. Doncs 0,04 és el mateix que 1 partit per 25. Ara, 25 és 5 per 5, per tant em dona 5 al quadrat, que és el mateix que 5 elevat a la menys 2. Per tant, a quin número haig d'elevar jo el 5 perquè em doni 0,04? Doncs l'haig d'elevar a la menys 2. Per tant, 5 a la menys 2 em dona 0,04.